Planteu l'hort de tardor-hivern. Voleu cultivar les vostres hortalisses de tardor-hivern? Aleshores heu de començar ja, abans que s'acabi l'estiu. L'hort del fred és molt variat, alimentós i substanciós. Podeu cultivar col, col llombarda, coliflor, bledes, espinacs, col verda, escarola i enciam d'hivern, pastanaga, remolatxa, xirivia, nap, porro, card i fins i tot moltes verdures de la cuina oriental, que són parentes de les cols, com ara la col xinesa, la bleda xinesa o la col florida xinesa. La sembra i la plantació s'han de fer esglaonadament a partir de juny, segons el cicle de cada hortalissa. Així podreu collir-ne al llarg de molts mesos. Si és un hort a terra, prepareu el terreny eliminant les restes d'hortalisses esgotades i les males herbes. Esmicoleu bé els pans de terra, removeu la terra i entrecaveu-la amb humus de cuc o amb substrat específic per a l'hort urbà. Moltes llavors se sembren directament, és a dir, no cal posar-les a germinar en un planter, com per exemple les de pastanaga, remolatxa, nap, escarola, espinacs, bleda i ruca. Mireu bé el sobre per saber com heu de sembrar-les. En canvi, si voleu cultivar bròquil, col, col llombarda, coliflor, porro o api, primer haureu de fer els planters amb una mica de temps. Una bona opció, tant si voleu evitar-vos feina com si no heu preparat els planters a l'estiu, és comprar-los en el vostre centre de jardineria, on els tenen a punt per a plantar. Extraieu els planters dels testos i planteu-los en el contenidor o, com en aquest cas, obrint forats en el sac de substrat on ja està indicat el marc de plantació. Durant les primeres setmanes, mantingueu les plantes molt ben regades fins que arrelin definitivament. Al llarg del cultiu, doneu-los aigua de manera regular, però moderada, i sempre evitant mullar les fulles, així com l'entollament. Per assegurar-vos un bon desenvolupament de les plantes, aporteu-los adob orgànic per a l'hort al llarg de tot el cultiu. Les de la família de les cols, per exemple, necessiten molts nutrients. Poseu-lo al voltant de les plantes i regueu-les. Per a protegir els cultius dels fongs i les plagues hi ha productes aptes per a l'agricultura ecològica. L'extracte d'ortiga, per exemple, activa el creixement i actua contra diversos fongs, àcars i insectes, com ara els pugons i l'arna de la col, entre d'altres. Altres substàncies bàsiques naturals, com el clorhidrat de quitosà, ajuden les plantes a defensar-se dels fongs i dels bacteris que els causen malalties. S'aplica per polvorització. Contra el fong oïdi, en concret, també es pot usar una fitovacuna vegetal que actua preventivament activant els mecanismes de defensa de les plantes. Es polvoritza sobre les fulles. Finalment, us preguntareu com s'han de protegir aquests cultius del fred. Amb els de la família de les cols no cal, però n'hi ha d'altres que són més sensibles i necessitaran protecció, com ara campanes o túnels.